Bona vespre a tots, molt bona vespre. Anem a presentar la partida de festes d'ací de l'organització Pla i Puig. Tindrem dos equips, començarem per l'equip de blau, ells són els actuals subcampions autonòmics. I dins de l'equip de blau tenim Alejandro, que també és 7 vegades campió individual de frontó valencià. De fet, Alejandro, fot aplaudiment per a ell, jugarà davant. I Saúl, que és l'actual campió de l'Open de frontó del 2024, també jugarà de resto de blau. Un aplaudiment. I després de roig tenim l'equip actual campió autonòmic del 2024. Dins de l'equip tenim el jugador més jove de primera categoria, pràcticament en la història del frontó. Ell és jugarà de rest i és Carlos del Puig, de Hatans. I després tenim el jugador de moda d'enguany, de 2024, considera per molts el millor jugador de frontó actual. Ell és el Puma. Farem la partida a 41 tantos. Saca, equip roig. Si volen, el resto. Podemos. En la partida cuarta un tanto.
Salva.
Hola.
puntas. ¡Ole! Thank you.
Falta. La partida es a 41. Vale.